Déu ens va crear com a éssers socials. Per això l'amistat és un concepte tan important per a nosaltres. Sabies que hi ha una teoria desenvolupada per Bill Underwood i Ed Dickerson segons la qual les nostres relacions tenen 7 etapes de profunditat? En la primera, som coneguts, persones amb les quals ens trobem habitualment, però amb prou feines tenim relació. Dins la segona, compartim fets i informacions, intercanviem comentaris, revelem coses, però no privades. La tercera és l'etapa en la que compartim opinions i judicis de valors, més a prop de l'essència del nostre ser. Expressem informació que porta el nostre segell personal. A la quarta, compartim sentiments. Compartim emocions i es pot compartir sentiments i emocions sols si hi ha prou confiança. En la quinta etapa, compartim fracassos i errors. En aquesta etapa, parlem honestament sobre els nostres fracassos, les nostres equivocacions. Si una persona es posa a la defensiva quan es tracta aquest tema, és senyal que cal tornar al nivell anterior per enfortir més la relació fins que la persona tingui la confiança com per admetre els seus fracassos i els errors. La sisena etapa és quan parlem d'assumir responsabilitats. És un nivell de confiança alt, perquè permetem a l'altra persona que ens ensenyi els nostres errors. Li donem permís per confrontar-nos quan nosaltres o el nostre comportament és nociu per a nosaltres mateixos i per als altres. I la setena etapa és l'etapa quan tenim intimitat completa. Hi ha obertura, transparència, ja no hi ha secrets, són les amistats molt properes i els matrimonis. Interessant, oi? Avui intentarem descobrir una nova faceta del nostre Déu i la qualitat de la nostra relació amb ell a la llum del llibre de Job. En el llibre de Job trobem bàsicament tres conceptes sobre Déu i sobre la seva interacció amb l'ésser humà. D'una banda, tenim la idea dels amics de Job, que aplicant el principi de causa-efecte, opinen que quan et passa alguna cosa és perquè has fet alguna cosa, sigui bona o dolenta. Aquí tenim Elifaz. En Job 4, del 7 al 9, diu: «Qui fa el dolent pateix i acaba malament. He pogut comprovar que tal faràs, tal trobaràs. Quan Déu s'enfada, amb una bufetada destrueix el dolent, i encara que bramulli o cridi com lleó, Déu li trencarà les dents». També Bildad és d'aquest mateix parer, com veiem en Job 8, del 2 al 4. Quan Job arriba al funeral dels seus fills, ell, que era suposadament el seu amic, li diu: «Si els teus fills van pecar contra Déu, ell els ha donat el seu merescut». Sofar no vol ser menys i en Job 11:6 li renya: «Sens dubte Déu t'està castigant molt, molt menys del que mereixes». En altres paraules, Job ha hagut de fer alguna cosa dolenta. El que li passa és per culpa seva. Aquesta visió dels amics de Job coincideix amb el que deien les religions paganes. Quan una persona fa alguna cosa bona, els déus el recompensen, i si fa una cosa dolenta, els déus el castiguen. Tristament, alguns encara avui conserven una mica d'aquesta visió equivocada sobre Déu. I és que hi ha moltes coses en aquest món trasbalsat pel pecat que no hem causat nosaltres i, no obstant això, ens afecten. Després tenim la idea d'Eliú. Ell creu que Déu parla de diferents maneres, fins i tot del patiment, i que ens posa a prova per veure fins a quin punt li són fidels. Ell diu: «De vegades Déu ens castiga amb malalties, perdem la gana i no suportem cap aliment, la carn se'ns va secant i fins se'ns veuen els ossos. Així se'ns acosta la mort. Tan sols si un àngel es compadís de tu i li prega a Déu que et salvi de la mort, tornaràs a ser com un nen, però l'àngel haurà de demostrar que tu ets innocent. Llavors pregaràs a Déu, el veuràs cara a cara, i ell et brindarà el seu favor i et farà justícia». El perill d'aquesta idea consisteix a atribuir-li a Déu un mètode pedagògic maquiavèlic. La fi justifica els mitjans. Com que Déu fa servir una cosa que és aliena a la seva naturalesa per fer-me una persona d'acord a la seva voluntat, un tant retorçat, oi? Però també tenim el concepte de Job. Job, en el capítol 3, diu: «Maleït sigui el dia en què vaig néixer. Maleïda la nit en què van anunciar és un nen. Que esborrin del calendari aquest dia. Que ningú recordi d'ell, ni tan sols el Déu del cel. Millor hagués nascut mort. Així ningú m'hauria abraçat, ni m'hauria alletat.
i ara estaria descansant en pau. Déu ens barra el pas i ens fa caminar a cegues. Job estava desesperat, molt dolgut, no sap el que està passant. Està escèptic i qüestiona el que no comprèn, però, malgrat tot, no s'aparta de Déu. I és que hi ha dos tipus d'escepticisme. Hi ha un escepticisme perillós i destructiu, que només dubta i qüestiona, que no busca respostes. Hem d'evitar-lo a tota costa. Però hi ha també un escepticisme bo, un dubte saludable que sorgeix d'un qüestionament honest, des d'un desig sincer de conèixer la veritat, d'entendre el perquè de l'origen i el perquè del propòsit. Aquest tipus d'escepticisme que expressa Job és una cosa que trobem en l'experiència dels que són realment amics de Déu. Qüestionen, però confien. No entenen, però encara segueixen estant. És curiós perquè molt sovint citem alguns dels versets nobles que van dir els amics de Job, com ara aquest de Job 22:21. Reconcilia't amb Déu i ell et farà prosperar de nou. Torna la mirada al Totpoderós, aprèn-te de memòria els seus ensenyaments i ell et tornarà la felicitat. Deixa de valorar les coses materials com l'or i la plata i la teva riquesa serà Déu mateix. Ell et farà molt feliç i ja no sentiràs vergonya. Si tu li compleixes les teves promeses, ell escoltarà les teves oracions. Llavors t'anirà bé en tot el que facis i la teva vida estarà sempre il·luminada. Hi ha moltes expressions com aquesta que diuen els amics de Job. Per això, si comparem aquestes expressions amb algunes de les que esmenta el desesperat Job, és normal que valorem les paraules dels amics de Job i no les de Job. A primera vista, sembla que els amics de Job són els més sants i Job és el pecador. Però vegem si és aquesta l'opinió de Déu. Job 42:7. Quan el Senyor va acabar de parlar amb Job, li va dir a Elifaz de Temán: «Estic molt enfadat amb tu i amb els teus amics, perquè, a diferència de Job, vosaltres teniu un concepte erroni de mi». I és que Déu pot aprovar els dubtes i qüestionaments del sincer Job, però no està gens content amb les idees falses que tenen sobre ell els seus amics. En Job 42:8, Déu els diu als amics de Job: «Però preneu ara 7 vedells i 7 xais i presenteu-vos davant el meu servent Job i oferiu un holocaust per vosaltres. Job, el meu servent, pregarà per vosaltres i jo escoltaré les seves paraules. Així vosaltres no quedareu avergonyits per no haver parlat de mi tan correctament com ho ha fet Job». Aquesta és una lliçó bàsica. Els nostres pensaments i les nostres motivacions són més importants per a Déu que les nostres paraules o el nostre discurs. Si avaluem les paraules del discurs de Job, ell surt mal parat, perquè es queixa i qüestiona Déu. Tanmateix això, Déu no li molesta que el qüestioni. Li molesta que els amics de Job hagin decidit que el que li passa a Job és un càstig perquè Job ha fet una cosa dolenta. Li molesta que el tractin com a un vulgar déu pagà. No el coneixen en absolut. El coneix millor Job, que confia en ell tot i el dolor, que li pregunta i qüestiona, però no el paganitza. El que Déu valora de Job és, en primer lloc, la seva sinceritat i la seva actitud de desig profund i una relació més estreta i més íntima amb Déu. En segon lloc, que mentre els seus amics estan en les primeres etapes en la seva amistat amb Déu, perquè es refereixen sols a fets, opinions i fins i tot judici de valors, Job avançava a nivells més profunds en la seva relació amb Déu. Job parla dels seus sentiments, reconeix els seus errors, té intimitat amb ell, com podem veure, per exemple, a Job 16, del 20 al 21. «Davant Déu ploro amargament, perquè els meus amics es burlen de mi. Déu em defensarà com qui defensa un amic». O a Job 40, del 3 al 5. «Què podria respondre't si sóc tan poca cosa? Ja he parlat més del compte i no insistiré en aquesta actitud. Prefereixo quedar-me callat». O a Job 42, de l'1 al 6. Llavors Job li va respondre a Déu:
reconec el teu gran poder. Ningú pot impedir-te dur a terme els teus plans. Sent un ignorant, he posat en dubte la teva saviesa. Reconec que he dit coses que no aconsegueixo a comprendre, coses que són meravelloses i que en realitat no conec. El que abans sabia de tu era el que m'havien explicat, però ara els meus ulls t'han vist i he arribat a conèixer. Així que retiro el que he dit i et prego que em perdonis. Com està la teva amistat amb Déu? Es resumeix només en expressar fets, opinions i judicis de valors? O és alguna cosa més profunda com en el cas de Job? Busques conèixer realment a Déu a través d'una experiència personal? O et quedaràs amb la imatge d'ell que altres et puguin donar?